Els últims mesos no han estat fàcils. Hem vist centres educatius tancar les seves portes. Hem vist escoles i instituts sense alumnes, sense professors. Hem vist el món paralitzar-se. Però per sobre de tot, hem vist que hi ha propòsits que res pot aturar. Les vostres ganes d'aprendre i d'educar no s'han aturat. Vosaltres, docents i alumnes, heu continuat endavant. Avui, més que mai, volem premiar el treball que heu realitzat amb el programa EmSchools. A través de Mobile History Map, heu experimentat amb la georreferenciació, heu treballat moltes competències i, sobretot, heu creat projectes de gran qualitat relacionats amb el vostre entorn. Els finalistes d'aquesta modalitat heu abordat temes com la cultura popular digitalitzant les llegendes de Catalunya, georreferenciant els gegants de les capitals de comarca o creant una cercavila virtual a Rubí. També heu aprofundit en la història del nostre país estudiant espais de les Garrigues lligats a la Guerra Civil, parlant amb persones que van veure la guerra amb els seus propis ulls, descobrint el llegat dels romans a Badalona, coneixent el patrimoni històric de Tarragona o creant un recorregut per la història del barri de Bon Pastor. Heu contribuït a promoure la igualtat de gènere destruint estereotips relacionats amb l'esport, visibilitzant els espais més insegurs de Santa Coloma de Cervelló o donant a conèixer dones històriques de Lloret de Mar. I, finalment, heu acostat el vostre entorn a la resta de la ciutadania, creant jocs de pistes i preguntes que fan possible que tothom pugui caminar virtualment pel passeig Vedruna de Ripoll o submergir-se en la fauna i la flora de Fondarella. A través d'App Education, heu sigut capaços d'oferir solucions a problemes reals creant les vostres pròpies aplicacions mòbils. Alguns dels finalistes d'aquesta modalitat heu creat apps amb un propòsit social, com ara ajudar les persones amb diversitat funcional a moure's per la ciutat de manera més fàcil, augmentar la seguretat en situacions d'assetjament o conscienciar sobre la importància d'eliminar el racisme. La salut ha estat una altra temàtica clau. A través de les vostres apps heu estat capaços de motivar les persones a fer esport a través d'un joc, facilitar el control de la salut a les persones diabètiques o detectar símptomes de trastorns mentals. No sols heu pensat en les persones, sinó també en el planeta. Heu fet possible que sigui més fàcil fer ús de vehicles i rutes menys contaminants, o que els recorreguts als camions de residus siguin més eficients. Heu posat a l'abast de tothom receptes de cuina que eviten el malbaratament d'aliments. I heu analitzat en profunditat el veganisme i el vegetarianisme. Per últim, també heu estat capaços de detectar oportunitats de mercat úniques. Gràcies a les vostres apps, també serà més fàcil localitzar els programes de voluntariat més propers i trobar la teva mascota en cas que l'hagis perduda. Després de repassar tots els vostres projectes, ens adonem que tots junts estem construint un món millor. Un món més digital, més inclusiu i més responsable. Des de EmSchools us animem a seguir aprenent i a seguir educant. Perquè si vosaltres no us atureu, el món continua avançant.